Ja hem arribat al Versalles, que com veieu és una finca modernista que està construïda a principis del segle XIX. Passegen pels comerços més singulars de Sant Andreu mentre escolten la història i les anècdotes més curioses. El Xavi és el guia d'aquesta ruta que es fa dos cops al mes. És un dels quatre itineraris que es proposen al mapa turístic de Sant Andreu, l'únic que de moment és guiat. És molt important posar en valor tot el patrimoni que tenim comercial. Tenim botigues i establiments molt emblemàtics. Tenim edificis doncs, que a la seva estructura arquitectònica fa que siguin edificis importants i després, evidentment, hi ha tota l'activitat comercial que també és molt important i aquest planell i aquestes rutes el posen en valor. El mapa turístic de Sant Andreu consta a més de 31 punts d'interès. L'objectiu és donar a conèixer els atractius turístics del districte i potenciar les visites, tant de les persones que viuen a la ciutat com dels turistes que la visiten, ja siguin de dins o fora del territori. De moment s'han editat 5.000 exemplars en català, però properament se n'editaran 5.000 més en castellà i anglès. Intentem posar en valor elements que existeixen, en alguns casos des de fa segles, als nostres barris, però que sovint ni nosaltres mateixos doncs, en fi, posem molta atenció. Posem en valor això, el donem a conèixer, facilitem que la gent els reconeixi pel carrer i, en definitiva, traiem una mica un profit col·lectiu d'aquest patrimoni tan ric que hi ha al districte de Sant Andreu. El mapa té la versió virtual que es pot consultar al web i hi ha previst elaborar una aplicació per a dispositius mòbils.